Avui us porto una història de vida una mica especial perquè normalment quan us dono l'any i el lloc on ha nascut aquell personatge, el lloc sempre és el país del qual parlem. Avui no. Avui no. Vale. Perquè no ha nascut a Groenlàndia, però morirà a Groenlàndia. Ja l'han matat. No, però ara ho veureu. Ai, És 1941, Lomé, Togo. Un petit país d'Àfrica Occidental veia néixer en Tete Michel Kapomassi, el primer africà en trepitjar Groenlàndia, un aventurer, un enamorat de les tradicions, cultures i curiositats d'arreu del món. Una mica com nosaltres, Felip, però ell amb un parell de nassos, a nivell superheroi. Nosaltres des de l'estudi, ell no. Des de la comoditat, no? Ja. Exacte, ell es va calçar unes botes, una motxilla i va fer doncs, un recorregut brutal pel món, ja veureu. En Kapomassi va viure en una comunitat marcada per les tradicions i creences ancestrals del poble Ewe. Des de jove va estar profundament influenciat doncs, per aquestes arrels culturals, que posaven de gran valor sobretot la relació amb els esperits, la natura i els déus locals. La seva infantesa va estar marcada per als rituals tradicionals, com el curatiu, atenció, curatiu acte de que et mossegui una serp pitó. O sigui, és curatiu. Bueno, si ho fan des de fa tants anys, per algo serà, també et dic. Perquè, no sé, a mi no em sembla molt curatiu, però, bueno, li va transformar la vida tot això. O sigui, tota aquesta relació amb la natura, amb els ancestres, no? I el va portar a viure una experiència fascinant i mística, a la selva. Nosaltres aquí posant arracades a les nenes o tallant pellejitos als nens per fer sí, per fer aquests canvis d'etapa i en canvi doncs allà no, allà et mossega una pito. Va passar 7 anys immers a la natura més profunda, envoltat de perills, aprenent de les formes de vida dels animals i de les pràctiques dels guaridors locals. Tot i això, que pot semblar que et faci quedar-te molt atrapat en el teu entorn, no? Que et pot fer semblar més local, doncs no, la seva curiositat pel món exterior no es va apagar mai i la seva ànsia per explorar el desconegut, tot allò desconegut, el va portar a descobrir una passió insospitada per un lloc super llunyà i gelat. Aquesta passió per Groenlàndia va sorgir d'una manera inesperada quan de jove va trobar un llibre a una llibreria evangèlica de Togo. I aquest llibre parlava sobre els esquimals de Groenlàndia. Utilitzo aquest terme esquimal, que és perquè es deia així el llibre, O sigui, és un terme que cal recordar que és un terme ofensiu perquè vol dir menjar carn crua i era com algo que els hi deien d'una manera molt despectiva als colonitzadors. I llavors, doncs, el nom real és Inuit, com hem comentat abans. Per un nen criat en un país tropical, la imatge d'una terra totalment de gel, sense cap serp, sense cap arbre, doncs li va semblar super exòtica i fascinant. El concepte d'un món tan diferent el va captivar, de tal manera que després de llegir el llibre, el que va fer és tornar a la mateixa llibreria i es va comprar un mapa del món. I va començar a somiar amb el viatge que finalment doncs, emprendria, no només va somiar-lo. Tot i que la seva situació inicial a Togo era prou difícil, només havia estat escolaritzat 6 anys en etapa d'educació primària i, com podeu imaginar pel context que us he explicat, doncs, tenien bastants obstacles econòmics la seva família. Però, malgrat tot això, la seva determinació i curiositat no es van aturar. El desig de conèixer el món el va portar a una aventura que va començar a la dècada dels 50, quan tenia 17 anys. Va travessar l'Àfrica, país per país, cercant el camí que el portaria fins a la costa oest del continent africà, on finalment va agafar un vaixell cap a Europa. El seu viatge no va ser fàcil, va haver de fer front a múltiples obstacles, i imagineu com a jove africà intentant arribar a l'altre costat del món als anys 50. I després de diversos anys de travessies i dificultats, va aconseguir arribar a Marsella el 1963. I a França va començar a viure totalment en un entorn nou. I sent un estranger, doncs, podeu imaginar, no? Es va trobar diverses dificultats. Però sempre deia que va trobar molta llibertat i independència, inclús més de les que havia experimentat fins aleshores a l'Àfrica. 2 anys més tard, al 65, va aconseguir arribar al seu destí somiat, Groenlàndia. A 7.250 quilòmetres de casa seva es va trobar una terra deserta coberta de gel. Una terra que, com li va dir una noia local, el veia gegant, no? O sigui, aquella terra el veia com un gegant, podeu imaginar, que era una referència a la seva alçada, ja que feia 1,80. I clar, era molt més alt que la majoria de groenlandesos, o sigui, els hi treia 2 caps, imagineu. La seva arribada doncs, va ser marcada per una sensació d'estranyesa mútua. No? Clar, és com, un i els altres tots. Sí, era com, tu qui ets? I ell, potser no sou com m'imaginava, però la veritat és que
tot just posar un peu a terra, els groenlandesos van quedar super sorpresos, com dèiem, i inclús deien que era un extraterrestre perquè era molt alt i que no hi havia humans tan alts, no? Sobretot els sorprenia això, que era molt alt. I li deien Michel el gegant, no? I malgrat les primeres dificultats i malentesos, Kapomasi es va llançar a la vida a Groenlàndia amb un entusiasme i una curiositat indomables. Un dels primers xocs culturals va ser doncs, la vida en un país amb les condicions totalment extremes, tant extremes de vida com extremes al seu país d'origen, no? Groenlàndia no tenia, com hem dit, ni serps, ni arbres, ni tenien les mateixes fruites, ni tenien res semblant, no? Ni les tradicions, ni res. Era una vida dura i marcada doncs, per un clima implacable. Jo moro en 3 minuts en Groenlàndia. No. Sí, tant, No. ja t'ho dic jo. No. Del fred que pillo allà, mare de Déu. La seva adaptació al gel va ser molt difícil i la realitat que va trobar doncs, va desbancar una mica les seves expectatives inicials. Ell volia com en plan, vaig aventurar-me a un món inexplorat. Bueno, carinyo, és que ja hi havia gent allà vivint. Volia viure entre caçadors de foques, cavalcar trineus, dormir en iglús, però bueno, el dia a dia de la vida groenlandesa era molt més complex i més dur, no?, del que imaginava, i ho segueix sent. Va començar a descobrir que la vida a Groenlàndia no es basava només doncs, en estar rodejat de gel i en les fúries de la natura, no? Sinó també va entendre les dificultats de la vida de viure en una comunitat superpetita, com per exemple la presència d'una presó que només tenia 6 cel·les, o la realitat d'un poble que només tenia 13 habitants. Espero que no sigui el mateix poble, sinó clar, és com la meitat de la població està a la presó. I hi havia un poble que diu que això, que era el poble aquest que tenia 13 habitants, que tenien un port que li deien el port internacional, sense cap motiu, no? Ni cap raó per ser, però potser era el que millor els hi anava. Malgrat aquests descobriments, Michel el gegant doncs, va continuar el seu viatge per Groenlàndia, arribant fins als extrems del nord, on va experimentar les nits eternes d'hivern, els dies llarguíssims i lluminosos de la primavera, i en aquest temps va ser testimoni de la cruesa de la vida en un entorn extrem, on també la pobresa era molt profunda. Inclús va veure com un home desesperat va matar els seus gossos per alimentar la seva família. Ai, Déu meu. I això que els gossos són un element essencial en la vida Sí, groenlandesa. després en parlarem. No només com a companys de caça, sinó també és una font vital d'aliment en moments de crisi extrema, de dificultat extrema. A través d'aquests moments, Kapomasi va aprendre no només a viure amb la natura, sinó també a comprendre el profund lligam entre els habitants de Groenlàndia i els animals. Doncs d'un aventurer a un altre aventurer seguim amb la història de vida de Tete Michel Kapomasi i va recollir totes les seves experiències de Groenlàndia en un llibre. Ell també va escriure un llibre, o sigui, aquest amor a Groenlàndia li va venir a través d'un llibre i ell doncs, va tornar-li al món, no? I es deia Un africà a Groenlàndia. Va ser publicat l'any 1977. Aquest relat captivador i emotiu va oferir als lectors una mirada única i personal al seu viatge, ple d'aventures, sorpreses, reflexions sobre la diversitat humana i cultural. Kapomasi va saber descriure amb una gran sensibilitat les seves vivències a Groenlàndia amb una prosa molt rica i evocadora que ens permet viure amb ell, no?, aquests descobriments i els seus moments més difícils. I també destaca molt aquest caràcter humà del poble inuit. Aquest caràcter que els permet, com deia abans també el doctor Bailón, no?, tenen poques estones per estar descansant, per estar junts, i finalment en aquestes ho fan de la millor manera possible. En aquest llibre és un llibre bastant gruixudet, perquè té moltes aventures, i al llarg d'aquestes pàgines mostra la seva profunda admiració per la cultura tan diferent a la seva pròpia, i també destaca aquests reptes que comentàvem abans, la descobrir sobretot no només un món nou, sinó es va descobrir a ell mateix, la superació personal, els aprenentatges sobre cultures diferents, i en aquest llibre també relata aquestes... ell explica molt també a través d'aquestes diferències, perquè, com dèiem, d'un país tropical a un país de gel, hi ha una gran diferència. I res, l'autor ens convida a endinsar-nos en els seus pensaments, emocions, observacions, mentre navega per terres desconegudes, no? I sobretot es vincula amb la gent tan bona que ens comentava el Larramendi.
El llibre també destaca la importància de la curiositat, de la tolerància i de la capacitat d'adaptar-te enfront a les situacions noves i desafiants. El paisatge que l'autor va explorar doncs, ho exposa d'una manera molt honesta, o sigui, tampoc el que passava malament t'ho explica, no t'explica tot roses i floretes, no? Sinó, en plan, aquí vaig patir, ho explica també. Perquè de mentir, sí. Sí, no. També reflexiona molt sobre aquesta bellesa i sobretot la riquesa humana, que per això volia preguntar-li a l'Arramendi, ell que ha estat en contacte directe, però en això sí, la veritat és que és algo comú, que són persones supersolidàries, molt humanes, no? Jo crec que, com tenen tant esperit de supervivència, perquè no els hi queda un altre, doncs al final aquesta humanitat els hi deu sortir de dins, sí. En resum, vaja, que és molt més que un llibre de viatges, és una crònica apassionant d'un home que va seguir el seu cor, les seves passions, i va descobrir un món nou. Recorda també, com dèiem, la comprensió no només del viatge, sinó el viatge personal per la vida. Aquest relat va guanyar el premi, perdó pel meu francès, literari francòfon, no sé, el Premi Francòfon Literari Internacional l'any 1981 i el va convertir en un referent reconegut internacionalment. La seva història ha inspirat a moltes persones a seguir les seves passions i abraçar la diversitat cultural i l'aventura. Tot i tornar al seu país d'origen, a Togo, per explicar les seves experiències de la seva família, com he dit abans, va tornar, va escriure el llibre, etc. Ell continuava visitant Groenlàndia, o sigui, anava de vacances. L'any 2022, a l'edat de 81 anys, li van fer una entrevista, i en aquesta entrevista va anunciar la seva intenció de tornar-hi un darrer cop per viure allà els seus últims anys. Per això he dit que morirà allà. Ja sabíem on naixeria i on moriria, en aquest cas. Curiós. Sí. Així que l'any 2023 va viatjar a Groenlàndia i avui en dia encara està viu, amb 84 anys, segueix a la seva terra somiada esperant en pau al final d'una vida que mereix ser coneguda. Sí. Aquesta història d'un jove africà que va seguir el seu cor, va viure una vida plena d'aventures com la que ens hagués agradat segurament a totes quan érem petites. O sigui, Dora l'exploradora, jubila-te, perquè aquest home t'ha passat la mà per la cara, eh? O sigui, què és això allà? Motxilla, àrbol, no. Aquest tio se les va, s'ho va acordar. I res, doncs, la profunda reflexió sobre el valor això de la curiositat, la tolerància, la capacitat d'adaptació, la comprensió, no? I la seva vida és un recordatori de la bellesa de la diversitat d'aquest món i com les experiències que ens poden semblar més allunyades, no?, d'Àfrica a Groenlàndia, doncs al final poden enriquir la nostra visió d'un món tan divers i tan bonic.